cop a la major xarxa de narcotràfic i de blanqueig de capitals del Llevant espanyol. L'operatiu s'ha saldat amb la detenció de 81 persones i el decomís de més de 2 milions d'euros en metàl·lic, amb més de 2 velers i un iot i 73 vehicles. L'operació ha estat desenvolupada en col·laboració amb l'Europol i amb les policies de Romania, Suècia, Portugal, Regne Unit i Colòmbia. Han intervingut més de 200 policies i s'ha desenvolupat a Alacant, València, Madrid, Galícia i Barcelona. A més dels 2 milions requisats, s'han intervingut joies, pedres precioses, rellotges de luxe i 3 armes de foc, a més de la localització d'immobles valorats en 20 milions d'euros.